Gracias, Elsa, y efectivamente mi paso por la política ha sido tan corto como una semana. Fue una candidatura estratégica, una decisión estratégica la que nos vimos obligados a adoptar en 1 hora y 18 minutos, que es lo que la Junta Electoral Central nos dio de tiempo para intentar solventar esta situación en la que el objetivo principal era callar al presidente Puigdemont y eliminar la lista europea del presidente, del conseller Comín y de la consellera Ponsati. Desde un primer momento nosotros dijimos que teníamos la razón y sabíamos que la teníamos. Después el Ministerio Fiscal nos lo ha reconocido y ahora el Tribunal Supremo. Nosotros creo que hemos dejado claro desde todo momento, desde el comienzo, que somos un equipo bastante profesional y que hemos venido a vencer y a dejar las cosas claras jurídicamente hablando para que se pueda hacer política. La gente tiene que entender que no todo lo podemos hacer los abogados. Nosotros estamos haciendo mucho, nos estamos partiendo la cara día a día, pero el día 26 de mayo son los votantes los que tienen que hacer su trabajo. Nosotros hemos limpiado el terreno para que la gente salga a apoyar algo que para nosotros es fundamental. Y lo digo claramente, en el trabajo jurídico, en la estrategia jurídica, necesitamos que el presidente Puigdemont, que el conseller Comín y que la consellera Ponsati se puedan mover libremente por Europa y tengan inmunidad. Eso significa que los tres tienen que ser elegidos como miembros del Parlamento Europeo para que podamos seguir trabajando en algo que se estructuró hace 1 año y 6 meses. Se planificó una estrategia que es devolver dentro del Estado español un trabajo jurídico que se está haciendo afuera. Esta vez creo que ha quedado claro, es importante que el Tribunal Supremo, aunque no ha querido asumir la competencia, sí ha asumido algo concreto. Son elegibles. Ahora lo que falta es elegirle a los tres, que para nosotros, insisto, no pueden dejar todo el trabajo en manos de los abogados. Ahora es un trabajo político y el trabajo político se premia con votos. El trabajo jurídico con aplausos, el trabajo político con votos, y para nosotros eso es absolutamente esencial. Porque, de verdad, créanme, estamos trabajando a una presión tremenda, estamos haciendo unos esfuerzos humanos y todo esto, ¿para qué? Para que realmente este problema tenga una solución política, nunca debió ser jurídica. Yo quisiera que el rol de los abogados fuese tan corto como en mi carrera política. Es decir, hagamos el trabajo y dejemos a los políticos hacer el suyo. Evidentemente, las cosas no son tan sencillas como las planteo, pero si los tres candidatos son elegidos, a mí me quitan una carga importante de presión en el trabajo que estamos haciendo. Y yo creo que esto es esencial en este momento y decir que es evidente que mañana, si no hoy, mañana probablemente, a más tardar mañana en la mañana, el juzgado de lo contencioso número 2 de Madrid dictará una sentencia en los términos en el que nosotros hemos pedido. No nos cabe duda porque ya el Tribunal Supremo ha establecido cuáles son los criterios interpretativos de la norma. Y nosotros estamos contentos. El equipo jurídico ha funcionado, un equipo, veo algunos miembros ahí presentes en la sala, y evidentemente creo que ahora toca que se haga política. Vamos con desventaja, sin duda que vamos con desventaja. Nos han tenido una semana entrampados en algo que no era político, en algo que era una estrategia de desprestigio, una estrategia de retención de la actividad política muy impropia de una democracia plena. Y yo creo que básicamente el Tribunal Supremo lo dice, son elegibles, ahora hay que elegirles. Endavant. Bon dia, bona tarda a tothom. Bona tarda també, Gonzalo. M'acompanya l'Erica Casajoana també, que forma part d'aquesta candidatura de Junts per Catalunya i Junts per Lliures per Europa. Voldria abans que res agrair a tota la gent que estan en una altra sala, que han vingut a l'acte d'avui, que en poca estona per la convocatòria han respost, per expressar el vostre afecte, la solidaritat, i agrair també tanta gent que ho ha fet a través d'expressió pública, declaracions a mitjans o a les xarxes socials. Realment l'acompanyament que hem tingut en aquestes hores difícils, com descrivia en Gonzalo, les que hem hagut d'estar treballant dur
en un àmbit jurídic quan haurien d'estar treballant, igual que les altres candidatures, en l'àmbit polític, trobar l'escalf i l'acompanyament de tanta i tanta gent ens ha ajudat a continuar plantant cara. Mireu, a nosaltres ens ha mogut sempre, des del primer dia que som a l'exili, la defensa dels drets civils i polítics, dels nostres i els col·lectius, perquè sabíem que defensant els nostres drets civils i polítics, que han estat durament atacats per part de l'estat espanyol, estem defensant els drets col·lectius dels demòcrates, els catalans en particular, però els de tot arreu de l'Estat i d'Europa. I aquesta va ser una mica la primera prioritat que ens vam marcar i per això vam desplegar una estratègia jurídica. Una estratègia jurídica que avui és una garantia de defensa eficaç i efectiva de drets i llibertats. Crec que en aquest any i mig, l'equip de juristes, amb tots els que hi heu participat, els que hi esteu participant, ha demostrat ja en aquest any i mig que efectivament som una garantia en la defensa efectiva de drets i llibertats. Sense estar disposats a defensar els nostres drets de manera activa, tal com hem fet, no de manera passiva, sinó de manera molt activa, no hauríem guanyat ni a Bèlgica, ni a Alemanya, ni ara a Madrid. Ni no podríem guanyar tampoc les causes que encara estan obertes i que anem perseguint amb la mateixa insistència, persistència i talent amb què hem guanyat aquests altres casos. Per tant, que abandonin tota esperança aquells que es pensin que ens podran doblegar a través de torçar el dret. Perquè ja hem demostrat que si aquest combat l'hem de poder lliurar en institucions independents europees, el guanyem. I ara també l'hem guanyat per primera vegada en camp contrari. Segurament hem assistit a un intent vergonyós d'alterar un procés electoral. Això és impropi d'una democràcia. No hauríem hagut d'estar lluitant per això. Això es fa en d'altres països que no passen la prova de la democràcia. Haver d'estar lluitant per uns drets obvis, haver d'estar defensant el que és absolutament obvi, això no és propi d'una democràcia madura. I segurament les conseqüències de persistir en aquest intent haurien estat realment molt negatives. I probablement això explica la decisió del Tribunal Suprem. Ens podem presentar perquè hi tenim dret. Hi teníem dret i hi tenim dret. Se'ns ha volgut apartar, se'ns ha volgut perjudicar en termes pràctics, però al final el que tenim avui més clar que no pas fa una setmana, i fa una setmana més clar que no pas fa un mes, és que la manera de defensar la democràcia no és només votant, és sobretot votant aquelles opcions que poden representar, com ja hem demostrat, una garantia efectiva de la defensa de drets i llibertats fonamentals. I és amb aquest encara, amb aquesta herència, que ens hem de plantar al Parlament Europeu. És amb aquesta legitimitat de defensa de drets i garanties i llibertats col·lectives que ens hem de plantar al Parlament Europeu. Perquè saben que si som escollits, si passem d'elegibles a elegits, nosaltres alçarem el dit en el ple del Parlament Europeu, parlarem, tindrem iniciativa, anirem a recórrer tot allà on faci falta per, d'una banda, denunciar les irregularitats i les mancances democràtiques de l'Estat, però sobretot per posar a l'agenda europea el que els catalans volem decidir, els que els catalans hem decidit i la manera com fer-ho. Ho ens han volgut apartar? No se n'han sortit. Ara el que hem de fer és que els catalans, les catalanes, el conjunt, de fet, dels espanyols, perquè la circumscripció és única, que tinguin interès a continuar defensant la democràcia davant dels abusos de l'Estat, tinguin una opció molt clara per poder-ho fer molt eficaç. Vull agrair tant a el Gonzalo, la Bea com a en Xavier la seva generositat i la seva solidaritat. Deixeu-m'ho dir d'una manera més republicana, la seva fraternitat. Perquè en uns moments creiem, potser, no sé si ho hem estat capaços de comunicar o no, però han estat moments d'alarma, d'emergència. Perquè hi ha hagut unes hores en què la llista es perillava. Es hagués pogut no presentar per una gestió absolutament viciada del procediment administratiu electoral.
I això era un risc que no volíem i no ens podíem permetre. I hem trobat gent generosa, gent solidària, gent que fa de la fraternitat un vector de la seva conducta, que ens ha ajudat a fer-ho possible. Ara, si finalment es confirma demà a primera hora la decisió del contenciós per encàrrec del Suprem, faran un pas al costat. Ja és una característica de la política catalana, això de fer passos al costat. Veig que cada vegada són més curts els temps, cosa que vol dir que anem bé. Però ara que han de fer aquest pas al costat, els vull agrair aquesta lliçó de democràcia que ens han donat. Un agraïment immens, immens. I estic convençut que a l'hora d'anar a votar això també ho tindrem present, perquè estic convençut també que en Gonzalo, la B o en Xavier per descomptar, perquè ho coneixo fa molts anys, però us he quedat el coquet de poder fer una mica. Moltes gràcies. No sé si teniu preguntes més polítiques al president i més jurídico legals en el Gonzalo, doncs entenc que ara estan a disposició dels mitjans pels dubtes que tingueu. Sí, bona tarda, se'm sent? Sí, crec que sí, no? Jo tinc una pregunta jurídica. M'agradaria saber on queda una cosa que hem anat apuntant en els últims dies, que és l'opció de presentar una querella, no sé ben bé per quin delicte, contra el poder jurídic espanyol o la Junta Electoral per tots aquests fets que han anat succeint. Ara que sembla que estem més a prop d'una resolució, es presentarà o no aquesta querella? Hi haurà algun tipus de conseqüència penal? Gràcies. Bueno, nosotros evidentemente vamos a estudiar todos los escenarios, estamos esperando la resolución una vez que la tengamos y completemos todo el expediente, pero lo que ha pasado es tan grave, que en mi juicio, en un Estado democrático pleno, sería la Fiscalía la que tendría que actuar. Esta es una situación gravísima. Ahora, no les quepa duda que nosotros vamos a utilizar todos los instrumentos jurídicos que estén al alcance para exigir las responsabilidades que correspondan, pero cada cosa en su momento. Nosotros en estos momentos lo que estamos es concentrados, por una parte, en recibir la resolución, darle empaque final. Todavía quedarán algunos flecos jurídicos a resolver con la Junta Electoral Central, las papeletas, la candidatura, y evidentemente lo que yo confío es en que los candidatos se puedan dedicar a su trabajo y nosotros al nuestro. O sea que lo vamos a ver en los próximos días, pero créanme, los hechos son demasiado graves. Sense cap intenció de fer-me pesat, però ho pregunto. Ara faig una pregunta de caire polític al president Puigdemont, si m'escolta. És una pregunta que se li ha anat fent els últims dies, però ara crec que és un bon moment per tornar-la a formular. Sembla que estem més a prop d'una resolució favorable en els seus interessos. Per què vostè abandona l'opció de ser reinvestit president de la Generalitat, en tant que, si surt escollit eurodiputat, haurà d'abandonar l'acte de diputat del Parlament de Catalunya? Gràcies. Bé, en primer lloc, el que cal veure és si efectivament tinc l'acte de diputat al Parlament Europeu, i això només ho decidiran els electors. En segon lloc, en totes les ocasions jo he demostrat la meva disposició absoluta a la investidura al Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya no ha habilitat aquesta possibilitat. Tenia una possibilitat el dia 30 clara, claríssima. Jo estava disposat. Hi havia la majoria política per fer-ho. No va passar. Portem no sé quants mesos amb un intent de tramitació de les lleis que podrien permetre la investidura a distància. Està congelat. A mi, mentrestant, se m'ha suspès de manera absolutament arbitrària com a diputat i, he de dir-ho amb tristesa, no hi ha hagut la defensa adequada en plantar cara en el jutge Llarena, en una actitud que s'assembla bastant a la de la Junta Electoral, per cert. I per això aquí hi ha també la necessitat de continuar defensant els meus drets polítics. Per tant, el que sí és evident és que les eleccions al Parlament Europeu obren una porta a continuar defensant allò que a mi m'hauria estat agradant defensar des del Parlament de Catalunya a partir del dia 30 de gener del 2018. Bona tarda. Una pregunta pel president Puigdemont.
És probable que pel que fa a les eleccions al Congrés dels Diputats, després d'aquestes eleccions i en la constitució de les Corts, després del recolliment de l'acte per part dels diputats que estan empresonats i en el procés de l'1 d'octubre, es produeixi una decisió paral·lela a la que acaba d'explicar el president Puigdemont, que va passar al Parlament de Catalunya, que és que els diputats Rull, Turull i Sánchez no puguin exercir o puguin ser suspesos. En aquesta circumstància paral·lela a la del Parlament de Catalunya hi haurà una decisió, una possible decisió a prendre, que és, i que tindrà unes conseqüències sobretot en el debat d'investidura aritmètiques, que si es fa córrer o no es fa córrer la llista en aquesta eventualitat. M'agradaria saber el seu criteri, president Puigdemont. Gràcies. No t'he sentit gaire bé, però crec que entès la pregunta. En qualsevol cas no estem en aquesta situació. Estem passant moltes pantalles, estem donant per fet que els condemnaran i que els condemnaran a més amb una inhabilitació per exercir un càrrec públic. Se'm fa estrany, encara ara, potser encara més després de les eleccions al Parlament espanyol, pensar en la normalitat d'aquesta situació. Ho dic que se'm fa estrany després perquè hi ha hagut el vicepresident Junqueras, l'Oriol Romeva, en Jordi Sánchez, en Jordi Turull i en Josep Rull, que han estat revalidats, i en el cas del senador electe Raül Romeva, amb un suport social extraordinàriament alt. Se'm fa molt difícil pensar que aquesta gent els donem ja per inhabilitats per la política. La gent els acaba de rehabilitar, els acaba de confirmar la seva habilitació política. I demano que no acceptem en tanta normalitat el que és una veritable aberració democràtica, el que és un veritable abús. Per tant, jo no estic en aquesta pantalla. Jo estic a la pantalla de que en una democràcia plena els qui són escollits i amb tant de suport clar per representar els ciutadans ho puguin fer. Qui s'han de justificar són els que ho impediran, si és que ho impedeixen. Doncs res, moltíssimes gràcies. Fem en castellà. Sí. ¿Pero todo o cómo? Sí, bueno, simplemente era para preguntarle a Carles Puigdemont, bueno, y a El Sartay también, si puede ser, que nos hicieran una valoración de la resolución del Supremo en castellano, por favor. Sergi Àlex, de Telecinco, gracias. Vale, yo repito lo que he dicho antes y les paso la palabra de nuevo a mis compañeros de candidaturas de Junts per Catalunya, al presidente y al gran Gonzalo Boye. Bueno, nosotros nos hemos tenido que encontrar hoy aquí en domingo por la tarde, cuando deberíamos estar haciendo nuestra campaña normal, ¿no? Que estamos en plena precampaña electoral, pero como parte de los impedimentos que tenemos cada día, las candidaturas de Junts per Catalunya. Hoy el Tribunal Supremo ha emitido un auto en el cual dice, por un lado, que le devuelve la decisión sobre la Junta Electoral Central, sobre el impedimento de la Junta Electoral Central a que se presente el president Puigdemont y los consellers Ponsatí y Comín, le devuelve a los juzgados del contencioso administrativo diciendo que esto no es de su competencia y se vuelven a pasar la pelota de un lado al otro porque nadie quiere resolver por la vergüenza que les está dando. Por otro lado, dice, bueno, como las circunstancias son tan especiales, entraremos en el fondo, aunque no nos toca, y diremos lo mismo que dice la Fiscalía. El presidente Puigdemont se puede presentar a las elecciones europeas y Junts per Catalunya puede hacer esta lista electoral. Ahora, donde estamos es que esto se debería haber resuelto ayer, que la Fiscalía y el Supremo están en la misma dirección, que estamos fuera del plazo para resolver, que Junts per Catalunya tiene razón, que el presidente Puigdemont tiene razón, pero seguimos encallados más de una semana con este tema en el cual el único objetivo es perjudicar a Junts per Catalunya, perjudicar al presidente Puigdemont como el verdadero líder del independentismo, la persona que une a la gente independentista, la persona que los saca a la calle, que moviliza y que precisamente es la persona que hace que no nos rindamos. De hecho, la resolución que esperamos que ocurra en las próximas horas será la primera victoria que conseguiremos en el Estado español. Hasta ahora jugábamos en campo neutral, jugábamos en Europa y ganábamos. Ahora también ganaremos en el Estado español. Queríamos agradecer a Gonzalo Boye, queríamos agradecer a Beata Legón, queríamos agradecer al alcalde Trías, compañero de la lista en Barcelona, como algunos de los que nos acompañan hoy aquí también, por su generosidad, su lealtad y su sentido de país. Porque está claro que el 26 de mayo habrá urnas, el 26 de mayo ganará el presidente Puigdemont, el 26 de mayo ganaremos en Europa, ganaremos en Barcelona, ganaremos en la mayoría de los municipios y como dice el presidente Puigdemont siempre,
nosotros no nos rendimos. Nosotros somos los que nunca nos vamos a rendir y por eso estamos hoy aquí. Y no sé si... El Gonzalo ja ha fet abans la intervenció en castellà, per tant, passem directament a la intervenció en castellà del president Puigdemont. Sí, muchas gracias. Simplemente agradecer el talento, el trabajo, la persistencia del equipo jurídico de una altísima calidad, porque junto a ellos, desde el primer día del exilio, hemos conseguido construir un muro de garantías de derechos y libertades, de un muro efectivo, de defensa efectiva que da resultados. Un año y medio después, creo que podemos presentar ya los logros de ese compromiso, de ir hasta el final, de no dejar nada por defender. De ahí donde haya un derecho político y civil en juego, sea nuestro o sea colectivo, hay que ir hasta el final y además con actitud de no rendirse jamás. Ganamos en Bélgica. Ganamos en Alemania contra todo pronóstico. También había muchos sabios que decían lo que tenía que ocurrir. Y a pesar de que dijimos que ganaríamos, no nos hicieron caso. Y ahora hemos ganado en Madrid. Y ya dijimos que ganaríamos también. Pero son 3 casos de muchos que hay abiertos que estamos defendiendo. Y los vamos a defender con la misma capacidad, con la misma entrega, con el mismo talento. Y me atrevo a decir con el mismo resultado. Porque este es un partido que se está jugando en un campo mayoritariamente neutral e independiente, que es básicamente en el espacio europeo. En ese sentido, creo que ha llegado el momento de, ante ese intento vergonzoso de alterar unos resultados electorales, y que ha sido tan flagrante que creo que han temido por las consecuencias que habría conllevado la persistencia en ese error, es el momento de lanzar realmente un reto a todos los demócratas, porque si ha habido alguna candidatura que han intentado que no se presentara, ese era el intento real de dejarnos muy poco margen para poder maniobrar hacia los cambios, y por eso hay que agradecer enormemente la generosidad, la amistad, la fraternidad de Gonzalo, de Bea y de Xavier, que nos han ayudado a defender un derecho democrático, es el sufragio pasivo. Sí, digo, había un interés en apartar, en que esta lista no se presentara. La respuesta debe ser clara. No hay seguramente un muro democrático más contundente y más efectivo que votar Junts per Catalunya. Ahora más que nunca. Y que tanto el conseller Comín como la consellera Ponsatí y yo mismo podamos entrar en un parlamento donde podamos pedir, hablar, levantar el dedo, presentar documentos, hacer todo aquello que en la democracia española nosotros no podríamos hacer. Es el momento de pasar a ese tipo de acción e intentar dar a los éxitos jurídicos los éxitos políticos que le corresponden. Teníamos derecho y tenemos derecho a presentarnos. Pero finalmente, para pasar de la condición de elegibles a electos, hace falta que la gente participe. Y en ese sentido es donde vamos a dedicar todos nuestros esfuerzos a intentar recuperar todo el daño que se nos ha causado esta última semana especialmente, y a conseguir que los resultados que hay el 26 sean un discurso no solo en relación al derecho de Cataluña a la autodeterminación, sino un discurso, un mensaje de radicalidad democrática que va a ayudar sin lugar a dudas, como ya está ayudando todos estos éxitos, a la resolución de ese conflicto, que va a permitir continuar denunciando los abusos de un Estado que con esa actitud se aleja de los estándares de las democracias plenas. Gracias. Sí. Sí, una pregunta més en català, disculpeu. Estan donant per fet una sentència que encara no s'ha produït. No sé si creuen que els arguments que dona el Suprem deixen un poc marge al contenciós per prendre una decisió que no sigui permetre'ls participar a les europees. En tot cas, clar, estan parlant o celebrant una sentència que encara no s'ha produït. No sé com valoren aquest fet. I en segon lloc, també una pregunta més política, potser pel president Puigdemont. Han dit que aquesta situació els ha paralitzat durant una setmana. No sé si també creuen que els ha pogut ajudar a posar-los a primera planta de la repressió en un moment que després d'unes eleccions espanyoles que no els van donar tampoc uns grans resultats.
entiendo que la primera pregunta era más bien para mí. Nosotros no estamos dando nada por hecho. Lo que pasa es que el Tribunal Supremo ha dicho dos cosas. Una, que no es competente funcionalmente para dictar la resolución, y otra, atribuyéndose lo que sí tiene la capacidad interpretativa del ordenamiento, ha dicho el ordenamiento jurídico evidentemente permite que se presente, por lo tanto ha marcado la pauta interpretativa de la norma. Creo que el juzgado contencioso número 2 tiene poco margen. Dicho en otros términos, hemos convencido y hemos vencido. Mañana quedará documentado. Per seguir dient exactament perdó, president, el que deia el Gonzalo en l'interlocutòria. El Suprem diu textualment, diu, resuelva sobre el fondo del asunto con arreglo a lo expuesto en los razonamientos anteriores. Per tant, l'indica exactament què ha de fer. Diu, jo no soc competent i no ho haig de fer jo, però jo que estic per sobre et dic que les coses són així i que ho has de fer així. Per tant, ja seria, entraríem ja en una altra divisió d'aberració jurídica. Per tant, ho donem per fet. Com ja el divendres ja apuntava també la Fiscalia, que és qui en teoria hauria de tenir l'opinió contrària a la nostra i que apuntava que també deia en la nostra direcció. Perdona, president, tot teu. Sí, jo tinc bastant clar, potser m'equivoco, que en l'intent de la Junta Electoral Central no hi havia pas l'intent d'ajudar-nos gaire. Jo ho llegeixo així. I a més, ho diré també perquè se m'entengui bé. Nosaltres hem perdut una setmana que és clau en la tramesa censal. Nosaltres no podem encara enviar cap paperet a la gent. Totes les altres coalicions ja ho tenen a punt. Nosaltres no. Això és un dany important, molt important, perquè partim ja amb desavantatge. Llavors hi ha un dany reputacional, de conflictivitzar-nos, de voler sempre posar-nos sota l'ombra de la sospita, d'haver-nos de defensar, d'anar a la contra. I això tampoc no ho té cap altra candidatura. Mirin, amb tota sinceritat m'hauria agradat estalviar-m'ho, això. M'hauria agradat tenir els mateixos drets que han tingut els altres i els mateixos temps que han tingut els altres i la mateixa, diguem-ne, actitud de no estar sota sospita que la resta. En aquest sentit, tinc absolutament clar que en l'intent d'aquesta operació no hi ha hagut, segur, la idea d'ajudar-nos. Ja està, no? Gràcies. Gràcies, doncs. Gràcies.